També va tenir un desenllaç desafortunat el Tàrrega en el maig al camp del líder i al que corresponen aquestes imatges. Els de l'Urgell van estar a punt de sorprendre el martinenc. Els locals es van avançar en el marcador en el primer minut de la segona part, però tot i això els targarins van saber aguantar el cop i van empatar el maig al minut 69 amb gol de Juan. Els de Dumarc van aconseguir capgirar el gol inicial dels locals i al minut 88 van fer l'1-2. 2 minuts més tard, però, al 90, els barcelonins van empatar i deixaven el Tàrrega sisè a 6 punts del segon. Per la seva part, l'Alpicat va aconseguir un triomf importantíssim de cara a la seva lluita per salvar la categoria. Els lleidatans es van imposar per 2-1 al Vilanova en un duel que també es va decidir als instants finals. Els de Sergi Vela es van avançar al marcador als primers minuts de la segona part, però els visitants van respondre ben aviat amb l'empat. Quan l'1-1 semblava inamovible, Xiner al minut 89 va fer el 2-1 i va donar una victòria d'or pel seu equip. Amb aquest resultat, l'Alpicat deixa la cua de la classificació i es situa a només 2 punts del Balaguer, que ara mateix és el primer dels equips fora dels llocs de descens. Els lleidatans creuen en la permanència. Doncs sí, aquestes victòries que són al descompte o a l'últim minut, donen un plus de moral a l'equip, ara només entra al vestidor, tot i patir 2 expulsions, l'equip surt reforçat del partit i continuar vius és l'únic objectiu. És la bona dinàmica, aquests partits, aquestes jugades no entren si tu no vols, si la sort s'ha d'anar a buscar i l'equip ho creu amb ella i tot i passar-ho molt malament durant gran part de la segona part després de la primera expulsió, l'equip se n'ha anat a aquell córner a buscar-ho com sigui i hem tingut premi.